Hola, en este tutorial anem a veure com reiniciar la contrasenya de l'alumnat. Si té algun problema d'accés, qualsevol professora que el tinga matriculat podrà reiniciar la seva contrasenya. Accedim a aules i en el menú d'administració anem a les meves aules virtuals, restaurar contrasenyes alumnes. Així podem buscar per cognom o per NIA o per nom. Una vegada tenim l'alumne o l'alumna, el marquem, pot ser un o tots els que desitgem i baix de tot fent clic en aplicar. Una vegada apliquem, apareixen els alumnes als quals els hem reiniciat les contrasenyes i la contrasenya actual. Recordeu que únicament és possible reiniciar les contrasenyes de l'alumnat que tenim matriculat en alguna aula virtual. Si voleu tenir accés a tot l'alumnat del vostre centre, podeu matricular-los a tots en una aula virtual oculta. Gràcies. Això és tot.